Mira, Helena, vaig a vocalitzar molt perquè puguis llegir-me els llavis, d'acord? Amb aquest vídeo volia explicar-te com sonen algunes coses. Tu no pots sentir, però els sons també poden definir-se amb la resta de sentits. El teu gat, estimada Helena, miola com un fregall. Respòs, incòmode. La meva veu a vegades sona llisa i a vegades mitjafònica, com el paper d'alumini. A vegades llis, a vegades arrugat i respòs. En canvi, la teva és com una cançó, o com una muntanya russa, o com una capsa de llapis, que va des del més clar fins al més fosc. Podríem fer això de tant en tant. Tu em dius les coses que vols saber com sonen i jo t'ho explico. Així tu ets les meves cames i jo les teves orelles.